alcaldessa, companys, companyes de corporació. El govern votarà que sí a aquesta moció presentada per Castelló en Moviment simplement perquè és un càlcul que es recomana fer en l'informe en el que ja estàvem treballant. Moltes són les dificultats amb les que ens hem trobat en vivenda a la ciutat. Un patrimoni desatès i assolat, sense control, sense actualitzacions, sense llistats fiables, amb multitud de modalitats de cessió que fan pràcticament impossible que puguem aconseguir recuperar algunes vivendes indegudament ocupades. Mentre intentàvem aclarir el parc propi de vivendes, hem intentat ampliar-lo de diverses maneres, totes elles infructuoses. La dispersió i el desordre no són bones amigues de l'eficàcia. Les vivendes que els bancs ens oferien estaven en condicions que feien administrativament assumible l'oferta. Les primeres estaven ocupades per persones sense títol d'ocupació i els bancs volien que ens feren càrrec de la legalització o que assumírem iniciar el desnonament, i això no ho volem. També ens van oferir vivendes buides, però buides del tot, per a que l'Ajuntament es fera càrrec de la reparació, de l'acondicionament, de l'amoblat, els electrodomèstics, les altes de subministres. Resultava més fàcil llogar-les ja condicionades, més fàcil tampoc perquè calen complicades bases que recullen tot el que un acord entre una administració i un particular ha de tindre. Han de tindre informes, certificats, accessibilitat, i després de molt d'esforç de redacció no ha hagut cap sol·licitud d'inclusió de cap vivenda en la bolsa de vivendes. Hem informat a entitats financeres, a la població, a les immobiliàries, persones que s'inscrigueren en la bolsa com a demandants de vivendes per a llogar-les a preu reduït. 2. Ajudes, bonificacions de l'IBI, res ha estat prou atractiu. La gent segueix venint a per la vivenda per a tota la vida a cost zero i això no volem seguir fent-ho. Era el que feien aquells que s'atribuïen l'etiqueta de bons gestors del PP, allò a què tenien acostumada la seva xarxa clientelal. Des del primer moment van considerar que la millor manera per superar els problemes de vivenda és tindre els ingressos adequats per a fer front a les seues despeses. D'ahir l'important esforç en crear llocs de treball i programes específics. Sense aquests ingressos, molta més gent no podia fer front a les seues despeses de vivenda. Però també ens trobem amb gent que pot ser tard de molts anys en poder eixir de la seva situació. Persones que pot ser siguen tota la seva vida usuaris de serveis socials i cal tindre també solucions habitacionals. Els problemes creats per les polítiques depredadores del Partit Popular i les seues polítiques de rescat dels bancs amb els nostres diners han afonat multitud de famílies. En aquest temps hem col·laborat estretament en la Direcció General de Vivenda, aportant solucions, atenent l'evolució de la Llei de Funció Social de la Vivenda, que haguera acabat en molts d'aquests problemes, però ja s'ha encarregat el Partit Popular una altra vegada ajudant les persones a afonar-se més de portar la llei al Tribunal Constitucional perquè diuen que vulnera els drets dels bancs. En aquest temps hem signat acords i contractes per oferir assessorament i mediació en matèria de reclamacions hipotecaris contra la vivenda habitual, així com mediació per aconseguir lloguers socials amb entitats bancàries. Prop de 100 persones han sigut ateses pel Col·legi d'Advocats aquest any, prop de 40 des de juny en l'associació ADICAE. Hem donat prou de 40 ajudes a la hipoteca, 7 ajudes a la rehabilitació gestionades en només 2 mesos. S'han recuperat vivendes, s'han reparat, s'han tornat a adjudicar, s'han pressupostat reparacions de zones comunes, hem creat el programa de jornals de vila. I no és prou. 3 vegades el que hem aconseguit no seria prou. Mai tindrem prou vivendes per a tot el mal que ha fet el Partit Popular i el que encara vol seguir fent, esta estafa que encara alguns s'encaboten en dir crisi. A més de recórrer la Llei de Funció Social de la Vivenda, també ha recorregut la de pobresa energètica. Una altra vegada el Partit Popular defensant primer les grans empreses abans que les persones que pateixen fred. Vostès són els que estan impedint les solucions amb lleis restrictives i el bloqueig de lleis que només són per a salvar a les persones. Aquest informe el vam encarregar a una consultora de reconegut prestigi i vam buscar diverses consultores amb les que vam tindre llargues converses per Skype i vam triar a la que més confiança es va generar. I ara resulta que la seva feina es veu empanyada per les mentires a les que està acostumades la bancada popular. En les seues ànsies depredadores i empesos per la ràbia més infinita, van trobar que l'esmentada persona fa 14 anys va ser diputada d'un partit que se diu Iniciativa per Catalunya i que res té a veure en el de la senyora Ruiz. El Partit Popular deu considerar que ser diputat desacredita una persona de per vida per a cap exercici professional, o igual sols els que ho diga un jutge. El Partit Popular no consenteix que la veritat li espatlli una possibilitat de desacreditar-nos.